Els amics dels museus Dalí han gaudit de la visita guiada Nadal a Figueres il·luminats per Dalí. Una ruta per conèixer totes les curiositats lligades als llums de Nadal del centre de Figueres. Aquestes figures estan inspirades en les felicitacions nadalenques que Dalí va dissenyar per a l'empresa farmacèutica alemanya Hoechst. Aquestes postals de Nadal que Dalí va il·lustrar eren un encàrrec d'una empresa farmacèutica alemanya que li feia per encàrrec, li feia fer. Va començar el 1958 i ho va fer durant 19 anys consecutius, 19 Nadals consecutius. Aquestes postals de Nadal pertanyen a la Fundació Dalí, ara no estan exposades, de tant en tant es poden veure, són precioses, amb una barreja de tècniques i acompanyades d'un text, un petit text manuscrit per a Salvador Dalí que ens dona més informació del que ell sent i del que ell, per ell és el Nadal. Veurem que a les 12 llums que descobrirem avui, amb aquests 12 crismes de Salvador Dalí, sempre són arbres, arbres de Nadal, però dalinitzats, surrealitzats, Dalí els ha transformat. Per a la família Dalí els Nadals eren una celebració molt important. Segons explica l'Anna Maria, la seva germana, en el llibre Salvador Dalí vist per la seva germana, sembla que els Nadals a casa dels Dalí eren idíl·lics. Ho celebraven molt, tota la família. Llavors, Dalí té tots aquests records, aquesta infantesa. L'Anna Maria explica que tots junts feien el pessebre, cada Nadal a casa. Dalí pintava al fons, al cel, no?, amb les estrelles i tal, amb purpurines, i anaven aquí al Passeig Nou, al parque, i recollien una mica de molsa, posaven els suros, tot, i quan ho tenien tot muntadet, la mare ho enfarinava tot amb farina per fer l'efecte de neu, no?, tot nevadet. Llavors també explica l'Anna Maria que tots junts a casa cantaven Nadales amb la mainadera, amb la mare, amb la tieta, i que sempre el dia més especial, el més celebrat, era el Dia de Reis, el Dia de Reis. Llavors, Salvador Dalí, ja d'adolescent, amb 17 anys més o menys, l'Ajuntament li va encarregar el disseny d'una carrossa pel Dia de Reis. L'original ornamentació té 12 figures diferents. N'hi ha 7 més que Dalí va fer per la farmacèutica i que qui sap si algun dia podrien ser recuperades per augmentar la il·luminació figuerenca.